Hola, bon vespre. Anem a començar a explicar el que són els dissenys unifactorials. Entre i intra. Els dissenys unifactorials són aquells que tenen només una variable independent. Si la variable independent és entre, serà unifactorial entre, i si la variable independent és intra, o de mesures repetides, que són aquelles que els subjectes són els mateixos en totes les condicions experimentals, es diu disseny unifactorial intra. Tots aquests materials els teniu a la pàgina web, a la plataforma, així com els bases de dades que jo ara vaig a utilitzar. La primera base de dades que anem a explicar és el unifactorial entre. Obric l'SPSS i aneu seguint-me més o menys. Si tingueu algun dubte, l'anoteu i al final el pregunteu. Tot el que explique també ho tingueu en un tutorial que es diu unifactorial entre, que ho podeu veure en l'aula virtual. Bé, així tinguem un experiment, en concret, ja l'hem explicat teòricament, és un experiment en el qual n'hi ha un grup de rates que se'ls ha deixat sense veure un temps. I passat aquest temps, se'ls ha sotmès a una prova. I la prova era eixir d'un laberint. Però abans d'eixir, a un grup de rates, els que apareixen com a grup 1, es van donar centímetres cúbics d'aigua. Els que apareixen de grup 2 es van donar 10 centímetres d'aigua i al 3 15 centímetres cúbics d'aigua. I es va mesurar els intents per eixir fora del laberint, és a dir, les vegades que s'enganyaven. Així veiem que la rata 1 li van donar 5 centímetres cúbics i li va costar 9 intents eixir del laberint. La rata 2, 5 centímetres cúbics i així a cadascuna de les rates. És un disseny unifactorial perquè només tinguem una variable independent. Unifactorial entre. Entre perquè n'hi ha diferents grups i en cada grup n'hi ha un grup de subjectes distint a l'altre. Disseny unifactorial entre. Para hacer el unifactorial entre n'hi ha dos formes. Una forma de fer-ho és a través de comparar medias ANOVA d'un factor. Comparar medias ANOVA d'un factor. El veieu així. Aquesta és la primera forma i la segona forma de fer un anàlisi unifactorial entre és a través de analitzar modelo lineal general univariado. Jo vaig a fer-ho a través de modelo lineal general univariado perquè dona més informació. Si tinguem univariado, és molt senzill, molt fàcil. Veieu que tinguem els assajos, que són els intents d'eixir del laberint, és la variable dependent. El grup és el grup que si veuen 5 centímetres, 10 centímetres o 15 centímetres d'aigua. Ara sí faig els gràfics. Un gràfic per a veure visualment com quedaria un gràfic. Post-hoc. El post-hoc, això és una cosa que dic ara, el post-hoc ho utilitzem en els dissenys entre. I simplement són les comparacions a posteriori, quan hi ha més de dos grups de subjectes, per a veure entre quins grups n'hi ha diferències significatives. El post-hoc té dues possibilitats, que les variàncies siguin iguals o les variàncies siguin distintes. És el que s'anomena la homocedasticitat. En els dissenys entre es parla d'homocedasticitat. En els dissenys intra es parlarà d'esfericitat. Estem en els entre, homocedasticitat. I així com no sabem si es compleix l'homocedasticitat o no, anem a marcar una prova per a les variàncies que siguin iguals i una prova en el cas que les variàncies no siguin iguals. Tukey i James Powell són les dues més utilitzades. Continuar.
I ara que tinc això, dins d'opcions, diu opciones, jo si en opciones, simplement no toques res, ara no toquem res, y marquem estadísticos descriptivos, estimaciones del tamaño del efecto, potencia y prueba de homogeneidad. I ja està. Continuar. Ja tinguem feta la nova unifactorial ENPE. Ara es tracta d'interpretar el resultat. Així ens diu la primera finestra, que és entre subjectes, tres grups, tinguem tres grups, 5 centímetres, 10 i 15 centímetres cúbics d'aigua. Després, així, la mitjana dels intents d'eixir del laberint. La variable dependent eren els ensaios per eixir del laberint, 8, 5 i 3. Després tenim així baix la prova de l'event, que ens indica si les variances són iguals o no són iguals. En aquest cas, la prova de l'event sempre diu, la hipòtesi nul·la, diu que les variances són iguals. Veient la P 0,505, no podem rebutjar la hipòtesi nul·la, per tant, mantenim la hipòtesi nul·la de la igualtat de variances. Això ens indica que després ens hem de fixar, quan vegem les proves post hoc, en Tukey. Així ja tinguem la nova. En la nova veiem modelo corregido, això és la unió de tots els factors, de tot, del residual, etc. Aquesta línia no la interpretarem. La primera línia que diu modelo corregido no ens fixem. La segona línia que diu intersecció tampoc ens fixem. I anem a la que diu grupo. Grupo és, en aquest cas, entre. És la variable independent. La variable independent. Grupo. Grupo. Així veiem que grupo n'hi ha dos, ens apareix graus de llibertat 2, ja sabeu que n'hi ha dos perquè n'hi ha tres grups. Tres grups de 5 centímetres cúbics, 10 i 15. Tres grups, per tant, graus de llibertat 2. El total, 17, vol dir que n'hi ha 18 subjectes i l'error és el número de subjectes menys el número de tractaments o de nivells de la variable independent. 18 menys 3 nivells, 15. I això se cita en format APA dient F, parèntesis, imagineu-se, per a l'efecte del grup, F, parèntesis, 2, 15, 2,15, tanquem el parèntesis, és igual a 35,62 i una P de 0,00. D'acord? Aquesta és la forma de citar-ho. Després veiem així al costat que tenim eta parcial al quadrado, que és la proporció de variança que explica la variable independent de la variable dependent, és a dir, el consum d'aigua o el fet de donar-li aigua explica sobre el resultat dels intents el 82,6%. Això és eta al quadrado. I després ens diu la potència. La potència és una bona potència. Un 1 és la màxima potència. És un experiment que detecta els efectes segur. I així ja tinguem feta la nova. I ara després, vist que diferències significatives entre els tres grups de rates, que és el que ens diu esta F, la pregunta és entre quins grups de rates n'hi ha diferències significatives. Com hem vist que es complia l'elasticitat, hem de triar Tukey i veiem si n'hi ha diferències entre 5 centímetres cúbics i 10 centímetres. Els de 5, veieu, els de 5 centímetres cúbics tarden 8 intents, els de 10, 5 intents en eixir del laboratori i els de 15, 3 intents. 5 respecte a 10 és 8 menys 5, 3. 5 respecte a 15, 8 menys 3, 5. Ho veiem així. 5 respecte a 10 és 8 menys 5, 3. Això, 8 o 10 respecte a 15, 5. I veiem ahir que és significativa. Per tant, els que consumeixen 5 centímetres cúbics tarden més intents que els que consumeixen 10 centímetres cúbics d'aigua.
I aquesta diferència és significativa. 5 respecte a 10 n'hi ha una diferència significativa en els intents d'eixir del laberint. I 5 respecte a 15 també n'hi ha diferència significativa en els intents d'eixir del laberint. 10 respecte a 5 és el mateix que 5 respecte a 10. Ahí està en positiu perquè 5 és més gran que 10, per això dona positiu. Però si és més xicotet que 5, dona negatiu. I després també és el mateix. Hi ha diferències significatives. I 10 respecte a 15 també n'hi ha diferències significatives al 0,05, però no n'hi ha diferències significatives al 0,01, perquè és superior a 0,01, és 0,011. Per tant, en el gràfic este que tenim així, ens diu que entre aquesta puntuació, entre 5 i 10 n'hi ha diferències significatives, entre 5 i 15 n'hi ha diferències significatives, al 0%, per dir-ho d'alguna manera, una P inferior al 0,01, i entre 10 i 5 n'hi ha diferències significatives al 0,05%, però no al 0,1%. I ahir conclou la investigació dient que existeixen diferències significatives en el consum d'aigua a l'hora d'eixir del laboratori, costant més en eixir quan menys aigua beuen, i entre els grups que n'hi ha diferències significatives en una probabilitat inferior al 0,01, és entre el primer i el segon i el primer i el tercer. Però entre el segon i el tercer n'hi ha diferències significatives en una P inferior al 0,0, però no al 0,0. I ahí acaba el disseny unifactorial entre. Anem a veure ara el disseny unifactorial intra. Unifactorial intra. Obrim una altra base de dades. Si tinc una altra base de dades, unifactorial intra. Així són un altre experiment que està mesurant la retenció del record, la memòria. I el que li se fa a les persones, li se dona, imagineu-se un text, i en aquest text està format per una sèrie de paraules, i al cap d'una hora, i els donen el text, se l'estudien un rato, i al cap d'aquest rato li se lleva el paper. I passat una hora els pregunten a cada persona quantes paraules recorda, que les escriga. El mateix fan al cap d'un dia, al cap d'una setmana i al cap d'un mes. Per tant, tenim sempre el mateix grup de subjectes, en aquest cas, no subjecte, que al cap d'una hora escriuen les paraules que recorden. Al cap d'un dia, els mateixos subjectes escriuen les paraules que recorden. Al cap d'una setmana i al cap d'un mes. Com resulta que són els mateixos subjectes els que passen per les diferents condicions experimentals, es tracta d'un disseny intra, o un disseny també anomenat de mesures repetides. Disseny intra o de mesures repetides. Ja que només hi ha un grup i el grup passa per les 4 condicions experimentals. Ara anem a fer els anàlisis per veure si el record al cap d'una hora difereix de lo que es recorden al cap d'un dia i si difereix de lo que recorden al cap d'una setmana i al cap d'un mes. La forma de fer-ho, analitzar, modelo lineal general, i fixeu-se, abans havien triat univariado per a l'entre. Han de triar medidas repetidas. Medidas repetidas, ¿d'acord? Diseño, modelo lineal general, medidas repetidas. Ara, es tracta de veure al llarg del temps com va el record. Anem a dir-li a aquest conjunt de variables, hora, dia, setmana i mes, anem a dir-li temps. Temps. Quants nivells té el temps? 4. Una hora, un dia, una setmana i un mes. Afegir.
I ara li diguem definir. Anem a definir el temps, definir. Doncs ens apareixen les 4 possibilitats. Hora, dia, setmana i mes. Val? I anem a fer el mateix que havíem fet en l'entre. Primer que ens faci un gràfic. El gràfic és el temps. Gir. Continuar. I després, postdoc. Postdoc no anem a tocar-ho. Postdoc només es fa a fer-ho per als dissenys entre. Postdoc. Després s'hi diu baix opcions. I dins d'opcions anem a veure que el temps, anem a gastar este ací, veieu? El postdoc el gastarem per a l'entre i per a l'intra anem a utilitzar este, que com us compare els efectes principals i les proves de Bonferroni. A l'intra utilitzarem les proves de Bonferroni. Igualment marcarem estadísticos descriptivos, tamaño del efecto, potencia, però homogeneïtat no, perquè en els dissenys intra, és a dir, la homogeneïtat, que és la comparació en els grups, no té diferència, no, és impossible, perquè només tenim un grup. Per tant, no anem a comparar un grup en un grup, el que s'analitza és l'esfericitat, que és la distribució i les diferències entre les puntuacions dins del grup. I així li diguem continuar. Ja ho tinguem, li diguem acceptar, i ara ens venen els resultats. Els resultats ens diuen que hi ha la variable independent és el temps, que té 4 nivells, hora, dia, setmana i mes. Així està mesurat la quantitat de record, la mitjana del record al cap d'una hora, al cap d'un dia, al cap d'una setmana i al cap d'un mes. Després tenim un altre gràfic, multivariante. Este és el vídeo. Multivariante, ja hem dit que l'estadística multivariada l'analitzaríem, és a dir, ja l'heu estudiat en un altre lloc, el que són regressions simples, regressions, correlacions, etc. Anàlisi factorial, anàlisi discriminante, és d'alguna manera la relació entre moltes variables dependents. Nosaltres així la prova multivariante i anem a lo que es diu prueba d'esfericidad de Mauchly. Mauchly és com si fos la homogeneïtat, la homosedasticitat, quan hi ha molts grups. Mauchly el que analitza és l'esfericitat, quan n'hi ha un grup, en el cas dels dissenys intra. Veieu, la hipòtesi de Mauchly és la mateixa que la que s'utilitzava per la homosedasticitat de l'event. Diu que es compleix, la hipòtesi nul·la diu que compleix l'esfericitat. La hipòtesi nul·la. Veiem que el valor W de Mauchly és 0,85, 5 graus de llibertat i una P de 0,96. Per tant, com aquesta P és superior a l'error que nosaltres assumim, és a dir, del 0,05, per tant, no podem rebutjar la hipòtesi nul·la. Mantenim la hipòtesi nul·la de l'esfericitat que dia es compleix l'esfericitat. I això per a què va, l'esfericitat? Val per a interpretar l'ANOVA. Tot seguit veieu l'ANOVA. L'ANOVA diu temps, esfericitat, error, esfericitat assumida. Si es complís l'esfericitat, hem de mirar l'esfericitat assumida. Si no es complira l'esfericitat, hauríem de veure Greenhouse-Heiser, tant així en la variable independent com en l'error. D'acord? Com se citaria això? Se citaria F, l'esfericitat assumida és 3,24, és igual a 18,675, amb una P de 0,00. Això és la forma de citar la F. Després posaríem que eta al quadrat és 0,7, expliqué, i la potència de 1. La forma de citar-ho. Imagineu-vos el cas que no es complira l'esfericitat. És a dir, que ens donarà 0,022. Ahir es rebutjaria la hipòtesi nul·la de l'esfericitat.
doncs hauríem de citar-ho mirant Greenhouse-Heiser en el temps i en l'error. I diríem F 2,7, 21,6, tancaríem el parèntesis, és igual a 18,65 i la P 0,00. Així, resulta que el resultat de la F i la SIG ha donat el mateix, però en molts casos no sol donar la mateixa F quan es compleix l'esfericitat o quan no es compleix. Per tant, haurem de mirar això. Amb aquesta F, que ens ha donat significativa, el que significa és que n'hi ha diferències significatives en el record, al cap d'una hora, al cap d'un dia, d'una setmana o d'un mes. La pregunta següent és entre quins estan les diferències significatives? Val. Després de veure la prova de la nova, tingueu així una cosa que diu prova de contrastes, això no cal que ho mireu. Prueba d'efectos intersujetos, tampoc cal que ho mireu. I anem així baix on diu comparaciones, medias marginales, comparaciones. Pues comparant 1 en 2, és a dir, una hora en un dia. I una hora en un dia és 1 en 2, 15 menys 11, 4. I veiem que és significativa. És a dir, al cap d'una hora i al cap d'un dia n'hi ha diferències significatives en el record. Es recorda més al cap d'una hora que al cap d'un dia. Aquestes diferències són significatives amb una igual a 0,015. Un dia, una hora respecte a una setmana, també n'hi ha diferències significatives. I al cap d'una hora es recorda més que al cap d'una setmana. És a dir, vegeu, este 6 és de 1 menys 3, 15 menys 9, 6. I n'hi ha diferències significatives amb una P de 0,0. D'acord? I 1 menys 4, això està així, 1, 15 menys 10. 15 menys 10, 5. 15 menys 10, 5, també n'hi ha diferències significatives. D'acord? És a dir, que al cap d'una hora es recorda en diferència significativa més que al cap d'un dia, d'una setmana i d'un mes. Anem a veure el 2. Al cap d'un dia respecte a una hora és el mateix. 2 respecte a 1 és el mateix que 1 respecte a 2. Però 2 respecte a 3, veieu? Així ja no n'hi ha diferències significatives. 0,5 és superior a 0,05. Per tant, no n'hi ha diferències significatives en el que se'n recorda 1 al cap d'un dia respecte al cap d'una setmana. I tampoc n'hi ha diferències 2 respecte a 4, al cap d'un dia respecte a un mes. Veieu? Anem a veure 3. És una setmana respecte a una hora, un dia i un mes. 3 respecte a 1 és el mateix que 1 respecte a 3. Esteu seguint-me? Hi ha diferències significatives. 3 respecte a 2 és el mateix que 2 respecte a 3. No n'hi ha. I així tampoc n'hi ha. Esteu seguint-me tots, val? De forma que jo puc concloure que, després tingueu així, proves multivariantes, això s'olvideu, jo puc concloure a partir del gràfic que 1 n'hi ha diferència, 1 és una hora, 1 n'hi ha diferències significatives respecte a 2, 1 n'hi ha diferències significatives respecte a 3 i 1 n'hi ha diferències significatives respecte a 4. Però que entre 2 i 3, entre 2 i 4 i entre 3 i 4 no n'hi ha diferències significatives. És a dir, que entre 2 i 3 no n'hi ha diferències significatives, entre 2 i 4 no n'hi ha diferències significatives, i entre 3 i 4 no n'hi ha diferències significatives. D'acord? I, compte comptat, la part de disseny unifactorial entre i intra. Si algú té alguna pregunta, ara és el moment. Jo acabo el vídeo així de tenir